Hola. Sí. Hola, bona tarda. Benvingudes i benvinguts a Literal, Fira d'Idees i Llibres Radicals. Tenim el plaer avui, de l'últim dia de la fira, poder comptar amb la presència de Nanni Balestrini, vingut des d'Itàlia, poeta visual, escriptor, artista i activista de l'autonomia italiana. I bé, ara a continuació el Sergi Espinosa parlarà del paper que ha sigut pels moviments socials i per les lluites d'aquesta ciutat la figura de Nanni com a referència absoluta, no?, d'aquesta lluita, d'aquest treball. I bé, amb tots vosaltres el Sergi Espinosa. Vale, bona tarda, seré molt breu. Primer de tot volia donar-vos les gràcies per estar avui aquí. Sense vosaltres, que veniu a les conferències, que esteu fent moltes per la fira, assistint als concerts, això no seria possible. També dic que això ho munta un munt de gent voluntàriament, està aquí donant la cara, treballant molt dur i fent possible que això funcioni. D'altra banda, us volia explicar que fa un parell d'anys va venir a veure amb el Simon aquí a l'Harmonia. Simon és ell. I em va dir, hòstia, Sergi, m'agradaria muntar una fira de llibres. I jo el vaig mirar i dic, bueno, fem-ho, no? Mai hagués imaginat que hagués crescut en 2 anys d'aquesta manera i molt menys ens hauríem imaginat de tenir el Nanni Balestrini avui aquí amb tots nosaltres. El Nanni Balestrini és un autor, com ha dit bé el Simon, de l'autonomia italiana dels anys 70, que la gent que vam, durant els 90 vam estar vivint, lluitant i resistint als centres socials ocupats de Barcelona, ens teníem com a referència aquests autònoms dels anys 70 d'Itàlia i a les nostres assemblees sortia molt el tema de què havia passat a Itàlia als anys 70, no? Quan ens plantejaven accions d'acció directa, boicots, etc. Sempre pensàvem, hòstia, a Itàlia com ho van fer? No? Què va passar després? La repressió que van patir? Com va acabar l'Estat amb tot aquest moviment? I això és un tema molt recurrent que sortia a totes les assemblees, a tots els centres socials ocupats d'aquella època. Molts de vosaltres que us veig aquí ho veu viure també, igual que jo, al Palomar, a la Hamsa, Can Vies, a la Casa de la Muntanya, Cine Princesa... Tots vam parlar molt d'això. I clar, el referent literari que teníem en aquells anys era Nanni Balestrini. I clar, per mi ara és increïble tenir-lo avui aquí, no? O sigui, és... Uf. Tenim el Nanni Balestrini, que ens parlarà d'un munt de coses que li van entrevistar, li preguntarà. I res més, simplement que gràcies per tot i gràcies per estar avui aquí. I us deixem pas ja, aquí esteu esperant realment, que són ells dos. I vinga, salut. Gràcies. Eccomi qua, ancora una volta, seduto di fronte al pubblico della poesia, che seduto di fronte a me, benevolmente, sentato frente a me e sentato si espera la poesia. Come sempre, non tengo nada che decirles. Come sempre, il pubblico della poesia lo sa molto bene. Realmente, non si espera di me un poeta, un poema epico, visto, también, que no ha hecho nada para inspirárselo. El antiguo poeta épico, de hecho, como todos saben, no era responsable de su poesía. Su público era el verdadero responsable, porque tenía una relación directa con su poeta que dependía de su público por su inspiración y por su remuneración. Su poesía se desarrollaba entonces según las intenciones de su público. El poeta no era más que el intérprete individual de una voz colectiva que narraba y juzgaba. Esto no es ciertamente nuestro caso. No es por esto que estáis aquí hoy en esta sala. Por desgracia, lo que estáis escuchando no es vuestro poeta épico. Y esto porque desde hace tantos siglos, como todos sabemos, la escritura prima y sucesivamente la imprenta
han separado con un muro de papel y de plomo al productor y al consumidor de la poesía escrita, que se encuentran así sin remedio separados. Y por esto hoy el poeta moderno no tiene más un público suyo del cual depender, del cual ser inspirado y remunerado. Solo públicos anónimos y ocasionales como vosotros aquí ahora frente a mí. No más una voz colectiva que a través de su voz individual cuenta y juzga. Su relación con el público ha perdido todo valor, dicen. No le queda más que concentrar su interés sobre problemas del individuo singular, sobre sus comportamientos particulares. El poeta moderno es autosuficiente, prácticamente nunca remunerado. No pronuncia ningún juicio. Lo que cuenta para él, nos dicen, es solamente su imaginario, sus obsesiones conscientes e inconscientes, porque para él nos dicen que el individuo como singularidad no existe, irreduciblemente diverso y separado de los otros, y así el poeta moderno solo, o también delante del público de la poesía, dialoga individualmente con su poesía. Totes i tots, gràcies a la vostra assistència. Avui és una alegria i un plaer i una sort poder compartir una estona amb Nanni Balestrini. Jo diria que és un antic poeta èpic contemporani, em disculparà. En tot cas, és una de les personalitats literàries més rellevants, més interessants, com a mínim, d'aquesta part del món. Gràcies, Nanni, per ser amb nosaltres, per voler conversar sobre política, poesia, revolta, sobre la vida, sobre el que vulguem. La idea d'aquesta sessió és trenar mínimament una conversa a partir de la teva biografia, de les preocupacions artístiques que t'han motivat a crear, preocupacions literàries, polítiques. Abans, però, et demanaria que em permetis que introdueixi un parell de qüestions per emmarcar la teva obra, la teva producció literària. A risc de simplificar, des del meu punt de vista, jo crec que vosaltres també sou conscients d'aquestes qüestions. En l'obra de Balestrini criden poderosament l'atenció dues qüestions d'alguna forma entrellaçades. La primera, sota la qüestió de l'experimentació de les tècniques literàries, narratives, vanguardistes, fins i tot l'aposta formalista de la que hem parlat en algun moment. La repetició, la fusió de la prosa amb la poesia, la selecció de materials, el tall, la combinació de fragments, la falta de puntuació, suposo que coneixeu la falta de puntuació de Balestrini, la circularitat i una sèrie, diguéssim, d'apostes estètiques o narratives, d'una experimentació de llenguatge, un llenguatge rupturista, que d'alguna forma han volgut dir una cosa més enllà del que estava dit. No? En això hi tornarem. En aquest sentit, simplement subratllar que Nanni Balestrini ja el 1961 va escriure una poesia o va produir una poesia amb l'ajuda d'un ordinador IBM, amb una calculadora matemàtica. No? Jo no sé quants IBMs hi hauria a Europa l'any 61, però en tot cas aquesta experimentació doncs ja era bastant diguéssim, desenvolupada des del principi de la seva obra. No? Per tant, la primera qüestió seria l'experimentació de les tècniques narratives, és un element diguéssim, que crida poderosament l'atenció no? del lector. La segona és la dimensió, permet-me, que la dimensió fortament política, després entrarem si és una literatura política o no, però jo crec que hi ha un rerefons, hi ha un context polític evidentment molt fort, aquesta voluntat de parar l'orella a la realitat, de la que has parlat alguna vegada, no? Sigui a partir del conflicte de classes dels anys 60, de la lluita de classes d'aquest obrer autònom, del moviment obrer autònom, de l'autonomia obrera dels anys 60, sigui amb els joves obrers socials, el precariat, els precaris metropolitans dels anys 70, sigui amb els hooligans futbolístics, també s'ha fixat, diguéssim, amb els tifosi i amb aquests fenòmens èpics, sense política, però èpics, dels 90 o la màfia dels 2000, amb Sandokan, per exemple. Hi ha una dimensió social, una dimensió sociopolítica molt forta en aquesta literatura. No és una literatura autista de la realitat, sinó que és una literatura que es produeix a la mateixa alçada de la realitat. No?
Aquesta dimensió política segurament és la que nosaltres, com a públic català, hem conegut més, segurament per les traduccions doncs, dels seus llibres, de Bogliamo Tutto, La violència il·lustrada, Els invisibles, L'or d'oro, i d'alguna forma és una dimensió que també t'ha afectat fortament a la vida. No? El procés 7 d'abril del 1979, segurament doncs, contra l'autonomia obrera, t'obliga al teu exili, diguéssim que aquesta dimensió política t'ha modelat la trajectòria. No? En tot cas, per ell, segurament són pretextos o materials de treball, parlàvem abans, però d'alguna forma nosaltres no només ho hem viscut, el teu públic no només ho ha viscut com un material de treball, em sap greu. Ho hem viscut com una interpel·lació a un combat, també, estètic i polític. No? Per tant, em sap greu, però en aquest sentit hem fet el que hem volgut de la teva obra. Dit això, m'agradaria començar la conversa sobre la teva vida parlant d'una primera. Nani Balestrini neix el 2 de juliol a Milà, el 2 de juliol del 35. Durant una dècada escriu poesia, publica en revistes, i hi ha un element que crec que és interessant, que és tota la qüestió del grup 63. El grup 63 és el grup de poetes, pintors, literats, Sanguinetti, Umberto Eco, amb vincles amb tot el neovanguardisme europeu d'aquella època, amb els alemanys, amb Günter Grass, amb també amb alguns poetes catalans i espanyols. M'agradaria que ens parlessis, perquè segurament per nosaltres és un aspecte molt, molt més desconegut, de tota aquesta aposta de renovació literària, d'experimentació cultural, que jo et pregunto si no seria una anticipació del maig o de l'any 68. És a dir, tota aquesta dècada dels anys 60 que veu fer poesia, que veu fer literatura, que veu fer una crítica a la literatura anterior i a les formes culturals anteriors, si seria una anticipació cultural del 68, com ho veus? Ma probablement lo è diventato. Jo crec que sí, que es va convertir en això. Nosaltres no ho podíem saber abans i no ho podíem ni tan sol imaginar el que va passar després, a partir dels anys 60, el que hauria succeït en els 10 anys després. Als anys 60 jo vaig començar a escriure. Érem joves, és quan un escriptor comença a escriure a aquella edat. I també mira, no, què fan els coetanis o la gent amb qui podem intercanviar idees i començar un itinerari comú. I jo vaig tenir la sort als anys 60 que tenia un grup i participava en aquest grup, que tenia una situació favorable. Hi havia una nova situació que s'havia creat a Itàlia al final dels anys 50 i inici 60, i és aquesta transformació que vam viure al país. Un país que abans era agrícola, en els anys 50 es transforma i es converteix en un país industrialitzat i crea el que es va definir el miracle econòmic italià. I això va crear una transformació del país, de la forma de viure també, de l'idioma i també de la forma de pensar i d'escriure. I tot això, clar, va ser fonamental pels escriptors que estaven en aquella època. Nosaltres vam tenir la sort, diguem, d'estar just en aquell moment, de començar a viure aquesta literatura en un moment de transformació. Era un moment radical, no de revolta, no ho diria, però nosaltres pensàvem que s'havia d'escriure el que volíem fer d'una manera diferent a com es feia abans, perquè nosaltres vivíem en un món diferent, que és els escriptors que havíem viscut i que encara vivien, o d'abans, diguem. I això va crear una situació molt viva, interessant, amb lluites literàries, aquestes lluites. I nosaltres vam tenir que inventar una nova escriptura. Havia de ser diferent comparat, no?, amb els predecessors.
perquè les coses estaven canviant. I això es va fer només al grup dels escriptors, però als crítics també, i en col·laboració amb els artistes, amb els músics. En aquest grup hi havia Umberto Eco, Sanguinetti, Filippo Giuliani, aquests noms que sempre han tingut camins diferents, però teníem una idea convergent, que era transformar, innovar, anar a buscar alguna cosa nova sempre. I aquí no hi ha molta política, perquè els anys 60 són els anys més on nosaltres inventàvem. Teòricament hi havia una investigació de noves formes polítiques, sí, perquè aquestes visions de la Itàlia que es convertia en un país industrial, i això creava també una classe obrera que abans no existia perquè només eren camperols, i clar, això va crear una reflexió molt important per part dels teòrics de la política i dels sistemes socials. Van precedir, a veure, no era comú amb això que nosaltres fèiem els escriptors, però era paral·lela. I als anys 60 va haver-hi això. I va arribar un moment que va haver-hi com una deflagració, un xoc, i que va ser el 68 després. Vols que digui alguna cosa més? El 68 va ser una cosa que va néixer a nivell cultural, essencialment, però va començar a la universitat. Era un pensament d'universitat i després va explotar amb el maig francès. A Itàlia va començar una mica abans, el 67, amb la primera ocupació de la universitat a Turí. I tot això ja va interessar no només els que s'ocupaven de fenòmens socials, però els escriptors també. A través de la cultura i de la universitat vam ampliar l'horitzó només literari. Ara bé, en pocs anys, com tots nosaltres sabem, van començar les lluites universitàries i es van transformar en lluites socials, perquè estem al principi dels anys 80 i va haver-hi lluites obreres que van superar els sindicats. Per tant, eren lluites molt forts, no eren només els convenis i voler augmentar el salari, perquè era una classe nova. I des de fa pocs anys eren els fills dels camperols, dels agricultors, que ja estaven al nord, vivien a Milà, a Turí, a les grans fàbriques. Per tant, no tenien aquest costum de ser agricultors i quan, obrers, i en les lluites hi anaven amb un esperit molt nou. I per tant, aquestes lluites, en pocs anys, van tenir una gran importància. Un gran moviment com mai hi havia hagut abans. Jo, personalment, com tenia una relació amb els teòrics polítics, i jo els seguia amb interès, seguia tot el que aconteixia i havia participat en els primers grups polítics com el Poder Obrer, que després es va convertir en la Unió Obrera, jo seguia de forma casual i també per interès. Anava seguint el que passava i precisament aquestes grans lluites de la Fiat a Turí.
que van després, això va desenvolupar la tardor calenta, i el llibre també és una crònica, és una descripció d'aquestes lluites, de com es van crear, de com es van desenvolupar i de la seva fi. I això durant els anys 70. I nosaltres sabem que a partir d'allà a Itàlia es va difondre un moviment de contestació, de revolta, feta de joves que només implicava el lloc de treball, no només, la família també, el feminisme, també es van fer lleis que abans no hi havia, com el divorci i l'avortament, relacions entre persones, també, com dic, la família, relació entre el gènere, el sexe, tot això, la part laboral també. Es va transformar la vida social i aquest desig era que aquesta transformació portés també a tot el país, que hi hagués aquest nivell polític a tot el país. Allà, arribar al govern, a les institucions. Després nosaltres sabem que tot això es va acabar en pocs anys. Pocs anys. El 68 va durar 10 anys a Itàlia, diguem, no? Però va haver-hi una repressió molt forta. I en els altres països que també van viure el 68, estic pensant a França, a Alemanya, van viure alguna cosa similar. Però l'Estat va ser molt més intel·ligent, va ser més àgil i amb alguna mediació va poder reduir aquest aspecte conflictiu. I en canvi a Itàlia no, va haver-hi la lluita armada, episodis molt violents, moltes víctimes. Va haver-hi una repressió violenta i al final va posar un punt final a tot aquest període d'una forma tràgica també, perquè va haver-hi un gran nombre de persones, desenes, que van anar a la presó, també centenars de morts d'una banda i de l'altra. Va haver-hi conseqüències d'aquestes joves generacions que van acabar desesperades, perquè per ells era un somni abans, volien canviar la vida al món. I era com una il·lusió, i creien en això, que es podia fer ràpid. I al final això va provocar suïcidis també, i també refugiar-se amb la heroïna. Era una manera d'oblidar tot això i intentar anar endavant en la vida. Va ser un fenomen que jo penso tràgic per Itàlia, perquè de veritat va portar a la destrucció de les dues millors parts de la generació i es va caure aquesta renovació, no?, d'una classe que tenia pensament, que pensava, que tenia idees polítiques, aquesta capacitat política que tenia. Tenien aquesta capacitat d'existir i al final va ser ràpidament un declí ràpid de la política cultural, social a Itàlia, i va provocar governs cada vegada més ineficaços. Utilitzo una paraula amable per dir-ho, ineficaç, i hem arribat al final, després de 20 anys de berlusconisme, a una situació que ara l'Itàlia és un dels països més tristos i infeliços del món. I com tu has dit, hi ha una relació que en els meus llibres es pot veure com una continuïtat d'una transformació cultural. Perquè els meus llibres els vaig escriure als anys 60, que és quan jo operava la literatura. I després jo ja dic que jo no era un militant polític, no. Jo observava,
Jo estava interessat i jo seguia aquesta cosa, però les volia contar després. No les volia fer ni pensar, les volia contar. Contar les coses, explicar les coses, jo crec que és important i és útil. L'any 71, Balestrini va publicar Vogliamo Tutto, o Volem Tot, Lo Queremos Todo, que és aquesta novel·la èpica sobre el moviment obrer autònom, el moviment obrer del 68, la Fiat, els sindicats superats, no voler petites concessions, no? Tota una literatura d'una nova composició social. El 76, la violència il·lustrada, La violència il·lustrata, que és aquesta novel·la que recull tota aquesta duresa de les relacions socials, no? del conflicte social, però també de la violència quotidiana. 79, tens tota la qüestió del procés del 7 d'abril, que t'acusen, si no m'equivoco, de pertinença a banda armada i participació en 19 assassinats, o és un procés col·lectiu, i t'obligues a refugiar a París. L'any 80 publica Blackout, que és segurament l'epitafi d'aquesta gran onada revolucionària, de tot aquest desencant posterior, aquest punt i final a causa de la repressió. I el 87, entre moltes altres obres, publica Els Invisibles i també posteriorment l'Horda d'Oro, no? Que és d'alguna forma la història de tota aquesta onada del 68, el 77, el 79. No? Has tingut la sort o la desgràcia de poder fer literatura d'un procés socialment molt, molt potent, com comentaves. Jo et volia preguntar quin sentit té, què pot aportar la ficció en aquest camp, què pot aportar per tal de superar, diguéssim, aquest dolor col·lectiu que va significar l'aposta per una victòria proletària i una derrota tan severa, com ha pogut sanar, si ha pogut sanar, si ha servit d'alguna cosa a la literatura, quin paper ha jugat, o quin paper creus que pot jugar la ficció a l'hora de relacionar-se amb aquests esdeveniments històrics? Sí que té un paper important, sobretot per a aquests events italians i sobretot perquè va haver-hi una conseqüència molt més cruel, perquè després de la derrota d'aquest moviment és veritat que va haver-hi com un oblit d'aquest decenni. Els diaris, la ràdio, la televisió ho van suprimir. Es va descriure com els anys de plom, els anys del terrorisme. Semblaven anys en el que tot el que havia passat és que algunes persones boges estaven matant altres persones i, en canvi, qui participava sabia que eren anys de felicitat, d'alegria, de creativitat, perquè hi havia aquest desig de canviar la vida, de voler canviar el món, i es pensava que es podia fer, no demà, sinó ja avui, de viure aquest moment. I això els joves ho feien. Feien les coses juntes, vivien junts, lluitaven junts. Tot això donava una gran força i significat positiu a la seva vida. Però clar, tot això es va com extreure, cancel·lar. I jo, en dos llibres, ho explico. I això va ser un intent desesperat de recuperar la memòria. Una memòria, si la volíem, sí que hi havia documents. Era difícil, clar, tot això, perquè era com obscur aquest període. Però el fet d'explicar les coses fa que les coses ens donen un sentit del que s'ha viscut. Ens dona una energia, una qualitat a les coses. I jo crec que això va ser útil per mi. El fet que hi havia un públic, i els joves també, en aquests últims temps, va ser l'única manera de veure què s'havia fet aquests anys. I va ser una de les funcions que té la literatura i la ficció.
la fiction, no? O la novel·la. És que es pot reviure tot això. No, perquè també, com apuntava el Sergi abans, segurament nosaltres vam viure un altre tipus de cessura, però la transició a l'estat espanyol també va operar com una desmemòria. I quan als anys 90 volíem recuperar el carrer, generar processos d'autoorganització i només, diguéssim, teníem poques coses a les mans i no teníem cap bagatge teòric ni intel·lectual darrere, vam poder descobrir les teves ficcions. Casualment va ser una lectura que va acompanyar el que també estàvem fent a la pràctica, és a dir, és la pregunta de si és la realitat de la que invita la ficció, la ficció la que recull la realitat. En el cas dels invisibles, sobretot, doncs, per nosaltres va ser entendre'ns a nosaltres mateixos, paradoxalment, en un context que ningú ens havia transmès la memòria de també les lluites obreres o les autonomies socials dels anys 70. Per tant, jo crec que en aquest sentit a nosaltres ens va servir, m'imagino que recurrentment anirà servint a cada generació. Cada generació trobarà la seva pròpia lectura de la teva experiència o de l'experiència que tu has relatat. I en aquest sentit, doncs, crec que t'hem de fer un agraïment, doncs, emotiu. Dit això, la teva obra, posteriorment, no és que canviï la mirada, però sí que segurament és la realitat la que ha canviat a Itàlia. I jo crec que és important veure que a partir dels anys 90 tu comences a escriure sobre uns altres subjectes socials, segueixes fent literatura de la composició social, parles de Ifuriosi, dels hooligans, dels seguidors de futbol, que són èpics però no són polítics. Arribes fins i tot, doncs, a l'any 2004 a publicar Sandokan, que és una història de la camorra. A mi m'agradaria que, no sé, que comentéssim el que alguns... Pablo Virno, per exemple, parla de les tonalitats emotives de les derrotes, no? Així com els processos ascendents generen unes emocions, unes alegries, no? L'alegria de la que tu parlaves, que ens vas transmetre, l'alegria dels 90, era l'alegria també dels anys 70. Penso que als anys 80 i 90 hi ha unes noves tonalitats emotives, que són la resignació, el nihilisme, l'egoisme, una certa tristesa, no? un cert vincle social on, diguéssim, hi ha poques alternatives, no? O el tifosi o la camorra, per entendre, no? Simplificant. Què ha passat durant tots aquests anys? Quins efectes ha tingut el diner, segurament, com a relació social privilegiada? Com el neoliberalisme als anys 80 impacta en la cultura, en la societat, en la literatura? És possible fer poesia en l'era de les multinacionals? És a dir, com has vist aquesta evolució a Itàlia, però també segurament a nivell europeu, no? De camorristes, de tifosis, de poetes? No podem col·locar tot junt. En aquests dos llibres, i Furiosi i Sandokan, que tu has citat, són dos llibres també de provocació, de descripció negativa d'aquests nous temps que hem viscut després dels anys 70. Primer, demostren que tot el que s'ha fet en els anys 70 en realitat ja no existia, no hi havia res. Es va perdre totalment. Bé, hi ha la memòria, però ahí està, no? En la vida quotidiana perdut, per sempre. Als joves, a qui se li havia tret la memòria als anys anteriors, es van trobar en aquest vòrtex del consumisme, del desig, d'aquest estímul de voler fer carreres, d'aparèixer, guanyar més diners. Després no van tenir èxit tampoc, però bé, era aquest, no? Aquest moviment o aquesta cosa amoral que es va difondre. I aquest llibre meu, que és un llibre còmic que parla dels hooligans, perquè en el fons jo vull dir que aquesta emoció, aquesta alegria d'aquests grups de proletaris, perquè van al futbol, expliquen les partides, el partit,
i era una manera d'enfrontament i de trobar una vida en comú i d'alegria social. Era com una trobada entre ells i això tenia un significat col·lectiu, diguem. I tot això va ser comparat amb el que va passar als anys 70, era com dir, mira, ens hem reduït això. Si voleu encara participar a dintre d'aquesta felicitat social, pues, què et queda? Anar a donar unes pallisses a les curves de l'estadi. Ara bé, la camorra és un pas endavant successiu, perquè a nivell simbòlic, la camorra, tot el que ha fet en un país a prop de Nàpoli, tot es condiciona, tot està ordenat, dirigit per la camorra, i això crea la impossibilitat d'una evolució individual i de fer elecció personals a la vida, impossible, dels individus. Estic parlant d'aquest personatge, que és un jove, i ja que no vol això i refusa això, se'n va i abandona tot. És una descripció d'un país on és impossible ja tenir una vida que vulgui ser creada amb un desig de transformació, amb un desig de renovació. I no, pateix una situació negativa molt pesada, que és la que teníem a Itàlia en aquell moment. I avui dia no es pot pensar diversament. La cultura en aquest context, quin paper pot jugar? Perquè tu en algun lloc has escrit que els lectors de llibres són una espècie en extinció a causa de l'analfabetització empresa pel sistema escolar amb les directives de les 3 I, que li dius en castellà, no? Inglès, iniciativa empresarial i internet. Dius que el lector està en una espècie d'extinció a causa de internet, el neoliberalisme, la globalització. També et volia preguntar, abans parlàvem que segurament els teus llibres, si fossis un autor novell, segurament no serien publicats ara mateix. No? És a dir, què ha passat? Com veus el panorama cultural? Com creus que estan canviant els hàbits? Quines mutacions antropològiques també s'estan produint en el món del coneixement de les persones en els nostres caps? Si la literatura, la poesia tenen un lloc en aquesta nova societat, com veus quin paper ha de jugar la poesia en el context de les noves tecnologies, internet, smartphones? Ma io penso els models que jo porto són models extrems. I ho miro i veig el que ha passat a Itàlia. He vingut aquí i he vist aquesta fira tan fantàstica del llibre. Jo, de veritat, he sentit com tranquil·litat i molta alegria, perquè he vist tants llibres importants, tan interessants, tan públic també, un públic interessat en aquests llibres. Ara bé, en general, a Itàlia sí que hi ha públic encara. No s'ha transformat Itàlia en un desert de sorts. No, no. La tendència, que és el que compta, és que la cultura, i ho dic com una conseqüència d'aquest 20 anys de Berlusconi, la cultura s'ha considerat no només una cosa secundària, una cosa inútil, una cosa supèrflua. Sí que hi ha llibres, hi ha escriptors, però en el fons no tenen cap importància. Millor, mira, fem una altra cosa. Si algú llegeix algun llibre, bé, però
després veus que la cultura i les editorials, en aquest cas, han reaccionat d'una única manera, exactament com fa una empresa capitalista, i van apuntar a ampliar el públic. Volien vendre només, per tant, la qualitat va baixar dels productes i dels llibres. Intenten sempre tenir el més públic possible, el més ampli, i per tant han de rebaixar el nivell cultural. I han de descartar totalment el que és una cultura d'un nivell, la cultura que les editorials haurien de publicar. No comptant només sobre les ventes, però sobre la qualitat. Això ho haurien de fer, perquè imposarien la qualitat als lectors, també. Això és un fenomen mundial, diríem, perquè aquesta situació que es va crear pel neocapitalisme és un fenomen mundial, no pas només italià. Però l'Itàlia ha arribat a un cas límit, perquè ahir es veuen els aspectes més negatius. Així que qual és la funció de l'escriptor? L'escriptor continua escrivint llibre el millor que pot, de la manera més com pot. I és una situació crítica, sí, difícil. L'error seria acceptar aquest sistema, és a dir, començar a escriure novel·les, best-sellers, i això passa, perquè això redueix totalment el nivell de l'escriptura. És clar que hi ha nivells entre els llibres. Està molt bé un best-seller, la novel·la negra, clar que sí, però no ha de ser l'únic al mercat, perquè també hi ha, paral·lelament, unes necessitats de llegir llibres difícils, llibres que tracten arguments més complicats. Perquè al final ells després formen la mentalitat de les persones. És clar que el llibre no pot canviar el món, però els llibres sí que serveixen per canviar també la ment o com pensa la gent. En el fons sempre ha estat així. Amb un llibre pots aprendre coses noves. I també un llibre d'alta qualitat fa que la persona s'enriqueix. Bueno, estic dient coses estúpides i banals, però és un fet. Només publicar aquestes coses, pues no, és un miratge. D'altres, bueno, s'ha de mirar les ventes, no?, de les editorials, i parlo d'Itàlia en particular. I m'imagino que també del conjunt de l'estat espanyol sí que hi ha hagut una evolució prou significativa. Crec que és que als anys 90 la literatura política era molt, molt menor, així com als anys 70, a finals dels 70, no? En el postfranquisme o en el tardofranquisme hi havia hagut un increment de la literatura política important. Als anys 80 va caure en picat, no? També en consonància amb la nova hegemonia neoliberal. I als anys 90 hi havia molt poques editorials polítiques. Jo, en aquest sentit, voldria homenatjar els companys i les companyes de Virus Editorial, per exemple, o d'editorials que fundades al 90, al 91, que realment van optar per fer una literatura antagonista, publicar memòria llibertària, publicar relats doncs, sobre els moviments socials. Vull dir, van fer una aposta en aquell moment doncs, absolutament solitària. Jo crec que aquestes trajectòries s'han d'agrair. Actualment, segurament, a partir de les lluites socials dels darrers anys, i jo crec que a partir del 15M sí que hi ha hagut una explosió de literatura política a l'estat espanyol, a Catalunya. Hi ha hagut una explosió de petites editorials, de noves editorials que han apostat per llibre de qualitat també, no només per llibre polític, sinó per llibre de qualitat, llegint català, totes les editorials que estan apostant per una bona literatura.
I fins i tot es dona la paradoxa que les empreses del gran capitalisme editorial també publiquen llibre crític. En aquest sentit, doncs, la Naomi Klein és publicada per grans editorials o les grans editorials han vist que hi ha un mercat en el llibre crític. Llavors, segurament ens trobem amb aquesta situació d'un nou arxipèlag d'editorials crítiques i de llibre polític i del capitalisme editorial que veu que aquí hi ha un mercat. No? Segurament es tracta de pensar que el llibre no és un objecte aïllat de la realitat i que si hi ha més lluites socials, la literatura política evidentment també creix. No? Jo crec que aquesta seria, doncs, en el cas de l'estat espanyol, una de les evolucions interessants, no? Que malauradament no crec. Potser no passa a Itàlia encara. Certament no c'è in Italia. No, a Itàlia no hi és, perquè hi ha una situació, no hi ha ni lluita social ni construcció de moviments alternatius i radicals. És un moment on tot està parat. No crec que durarà sempre, però sí que ha d'haver-hi una renovació a nivell personal, polític, amb el que passa. Jo crec que és impossible avui. I què fem? Un govern que no és ni de dretes ni d'esquerres, que segueix el que la Unió Europea li ha dictat. I així tenim una incapacitat de fer oposició real, amb lluites. Sí que n'hi ha, se'n fa, lluites sindicals en els sectors, però estan limitades a uns casos específics i no hi ha un horitzó, diguem, ni tampoc la possibilitat de grans canvis, perquè cada estructura, també la idea de com reformar, no n'hi ha d'idees. I, per tant, hi ha una enveja d'aquestes formes noves que s'estan creant. Des de Tsipras fins Podemos, que són exemples que nosaltres a Itàlia no tenim ni un mínim d'això. No ens assemblem amb això en res. A mi m'agradaria que, bueno, podem seguir parlant molta estona. Crec que tens una visió segurament molt lúcida de la situació cultural i política italiana. Hi ha excepcions, no? Henry Di Luca, per exemple, ha sigut un escriptor que s'ha compromès en les lluites socials a Itàlia i que aquí ens ha arribat el seu compromís ètic i també cultural i polític amb el moviment. I, en tot cas, intueixo que no tens tampoc una visió pessimista, sinó que d'alguna forma albergues, doncs, una possibilitat d'alguna cosa nova que s'està movent. I en aquest sentit, doncs, per a concloure o per anar, diguéssim, tancant la intervenció, sí que et demanaria que et llegissis un poema que segurament parla d'aquestes qüestions, no? d'un vell món que potser s'enfonsa, però que també hi ha formes que estan gestant-se per transformar radicalment aquesta realitat. I, no sé, en tot cas, si vols llegir el poema, moltes gràcies. Sí, certament, volentieri. Sí, clar que sí. La poesia intenta fer un pas endavant sempre i a vegades ho aconsegueix. La cosa important, jo crec, és com tu deies, és que sempre hi hagi una idea del que el canvi sigui possible, que no hi hagi resignació, que no hi hagi una idea que s'ha acabat i que res és possible a partir d'ara. Ara, on són les pàgines? Perquè aquí s'estan mesclant. Aquesta poesia es diu Instruccions preliminars. Nuestro mundo está desapareciendo. Los atardeceres suceden a los atardeceres. Se puede sentir el desgarro silencioso, correr la sangre, la vida que huye. Bajo hojas de papel oxidadas descoloridas, acariciando las palabras visibles.
Acariciando las palabras visibles, supremas, afamadas ficciones se disuelven bajo hojas de papel oxidadas descoloridas. Los atardeceres suceden a los atardeceres en una realidad caótica, hostil, inmensa. No sabemos quiénes somos ni a dónde vamos. No sabemos quiénes somos ni a dónde vamos. Las viejas certezas se van. En una realidad caótica, hostil, inmensa, supremas, afamadas ficciones se disuelven. Nuestra urgencia de orden se anula en una cuadrícula de posibilidades infinitas. En una cuadrícula de posibilidades infinitas, probamos siempre con palabras distintas. Nuestra urgencia de orden se anula. Las viejas certezas se van. Todo se ramifica, se descompone, se mezcla. Los experimentos no producen un sí o un no. Los experimentos no producen un sí o un no, sino un continuo flujo de probabilidad. Todo se ramifica, se descompone, se mezcla. Probamos siempre con palabras distintas. Ninguna búsqueda de respuestas absolutas, puesto que cada desarrollo va marcando por la discontinuidad. Puesto que cada desarrollo va marcado por la discontinuidad, ruptura radical y definitiva con el involucionismo es una búsqueda de respuesta absoluta, sino un continuo flujo de probabilidad. El punto es donde la cadena puede ser despedazada. La contradicción principal muta continuamente. La contradicción principal muta continuamente en la violencia que altera la cotidianidad. El punto es donde la cadena puede ser despedazada. Ruptura radical y definitiva con el evolucionismo. Teoría materialista de la contingencia. El tiempo en el que el uno se rompe en dos. El tiempo en el que el uno se rompe en dos. Observando el evento desde perspectivas parciales. Teoría materialista de la contingencia en la violencia que altera la cotidianidad, en la duración variable de la contingencia, fuerzas heterogéneas se componen sobre la línea común. Fuerzas heterogéneas se componen sobre una línea común según una relación no predeterminada en la duración variable de las contingencias. Observando el evento desde perspectivas parciales, descomponer y recomponer en equilibrios alternativos, la escritura como un flujo, no como un códice. La escritura como un flujo, no como un códice. Construcciones asociativas y acumulativas. Descomponer y recomponer en equilibrios alternativos. Enriquece el significado haciéndolo maleable. La forma liberada de la ciénaga de la sintaxis, la forma liberada de la ciénaga de la sintaxis, secuencia de imágenes disparadas como eslogan, enriquece el significado haciéndolo maleable. Construcciones asociativas y acumulativas, hace partícipe el lector restableciendo el lenguaje contra el abuso, la convención, el vaciamiento de sentido. Contra el abuso de la convención, el vaciamiento de sentido. No más dominantes y dominados, sino fuerza contra fuerza, hacer partícipe al lector, restableciendo el lenguaje. Secuencia de imágenes disparadas como eslogan, el ataque va minuciosamente preparado, según una perspectiva revolucionaria. Según una perspectiva revolucionaria, otro mudo está apareciendo, el ataque va minuciosamente preparado. No más dominante y dominado, sino fuerza como fuerza. Se puede sentir el desgarro sonoro, corre la sangre, la nueva vida que viene. Fine. Grazie. Estás cansado. Grazie. Estás cansado. ¿Eh? Estás cansado. No, va bene. E il pubblico è contento, sì. Bene. Volevo preguntare, grazie. Volevo parlare, volevo. Abbiamo un magnifico pubblico. Per cui un pubblico fantastico. E tutto sta contento. Poesia, in Aníbal Estrini. Per esempio. Assemblea. Sì?
Vols llegir algun altre? Vols llegir algun altre poema? Ancora? No. Un pezzettino piccolo. Fem un. Al públic que li agrada molt la poesia és una mica sospitós. Vediamo un po'. Doncs a veure. Hay muchas cosas que pueden ir juntas sin saber el resultado. Toda repetición debe provocar una experiencia del todo nueva, habitar el mundo entero, no fragmentos separados del mundo. Cada uno de nosotros es el centro del mundo, sin ser un yo. El mundo nos es, deviene, se mueve, cambia. No tengo ni idea de cómo sucede todo esto. Cualquier cosa causa toda otra cosa. No creemos en la naturaleza humana. Hay dos modos de descender de la montaña. Las circunstancias determinan nuestros actos. En otro modo es deslizarse hacia abajo después de haber alcanzado la cima. Imaginamos una calle con mucha gente, un silencio repleto de ruidos. Cada uno de nosotros es el centro del mundo sin ser un yo. Lo que cuenta es lo que pasa, sin saber cuál será el resultado. Es una manera de abrirse a la ausencia de voluntad. No creemos en la naturaleza humana. La nada está en todas las cosas, por lo tanto también en mí. Lo que cuenta es lo que pasa. El mundo real no es un objeto, es un proceso. Cualquier cosa que sucede, cualquier cosa de inesperado, de irrelevante. Hay dos modos de descender de la montaña. Ara me'n vaig al final, perquè és molt llarga aquesta poesia i això és un avorriment per vosaltres també. Intento no rehusar nunca nada. Lo que sucede ocurre por todas partes y al mismo tiempo, esforzándose de provocar un grado muy alto de desórdenes. El uso asegura el no orden, la libertad. Cada uno es libre de provocar sus emociones. El sentimiento está en cada uno de nosotros, no en las causas externas. Encuentros entre elementos heterogéneos que pueden permanecer sin relación alguna. Intento no rehusar nunca nada. Rechazar las exclusiones, las alternativas radicales entre opuestos. No suprimir las posibilidades, ni no multiplicarlas. La posibilidad de ver acontecer cualquier cosa. La igualdad de los sentimientos hacia todo. Es una obra sobre una obra, como todas mis obras indeterminadas, un juego sin objetos, una ausencia de finalidad. No tengo ninguna idea de cómo sucede todo esto. Yo no tengo nada que decir, puesto que todo comunica ya, porque querer comunicar el significado es el uso. Gracias. Gracias, gracias. Gràcies a tots i totes, gràcies Dani per la teva poesia, per la teva vida i per molts anys que ho continuem volent tot. Gràcies.